pressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. El poble mana, el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi menys 21. El teatre. Cataluña es un país de cultura, vosotros sabéis perfectamente lo que es teatro y del bueno. Teatro y del bueno. Teatro y del bueno. El teatre, art mil·lenari, disciplina, cultura i, sobretot, diversió. Si és gratis, millor. Els d'Olesa i els d'Esparreguera presumeixen de la seva representació de la Passió. Fer teatre és enriquidor pel cos i per l'esperit. L'obra sempre comença quan s'aixeca el teló. Nou de cada 10 metges donen suport a la dansa. Avui només hem parlat del teatre. En algun altre episodi parlarem de les diversions barates al cinema. Fins llavors, a reveure!
I like your style, baby. Outrageous fortune. Fills de puta, volessin no veuríem mai el sol.